L'objectiu d'aquest debat seria veure com tots aquests elements que tu has dissenyat en un mapa, que serien moviments socials, forces polítiques, ciutadania, institució, estableixen vincles de relació que siguin d'alguna manera amb un sentit transformador i amb la capacitat de generar una nova cultura política també, no? I això per mi és això el que hauríem de plasmar com a objectiu d'aquesta taula, no? Seria com sobreposar aquest mapa de lluites com el mapa relacional, no? Si concebem els activistes que estan eventualment a dintre de la institució en tant que electes, però intentem concebre'ls com activistes que ara estan fent un paper, no? Però que el dia que surtin d'allà seguiran fent activisme en altres esferes, doncs seria el mapa relacional, no? Concebent els representants de les institucions, ajuntaments o on sigui, com un element més dintre d'aquest mapa, sense donar-li centralitat. O sigui, com es planteja la lluita institucional? En aquests moments, abans de fer les nostres institucions, només té una direcció i és cap al carrer, no? Aprofitar que s'està al Parlament o als ajuntaments, no? Per potenciar la força que hi ha fora de les institucions, no? En un futur, fer-les nostres, a la nostra mida, i potser no serien les mateixes. El carrer pot esdevenir realment el poder popular en el sentit de que decideix totes les polítiques públiques, decideix la comunitat com es relaciona, crea noves formes d'organització política, les assemblees populars esdevenen reals. Tornant al llenguatge, sí que ha de ser entenedor, però també ha de ser, s'han de dir les coses pel seu nom. És a dir, si hem de parlar d'anticapitalisme, s'ha de dir anticapitalisme. Si s'ha de dir neoliberalisme, s'ha de dir així. Si s'ha de dir dictadura, és dictadura, s'ha de dir. I això també, vull dir, que siga clar i que siga com s'ha de dir. És a dir, no anar donant-li la volta, no tindre por a dir les coses pel seu nom. Per una banda estem parlant de moviments socials, però per una altra banda estem parlant de ciutadania. I jo crec que hem d'enganxar també aquestes dues potes. Vull dir que només hi ha forces polítiques, dèiem en el primer document, no? Hi ha moviments socials, però després hi ha una ciutadania que no necessàriament ha de formar part d'aquests moviments socials, però que també ha de tenir mecanismes, vincles, formes d'intervenir. Per exemple, buscant suports en els usuaris dels serveis públics, de la manera que estan ara. És a dir, seria una via per entrar-hi.